Recordes les llançadores? El fil prim entre els dits que desfilava fins a acabar el torn. Les llargues hores fumant al pati de la fàbrica. El so tronador de les màquines de filar que lluiten per acabar una peça. Brodats lleugers, teles grans. Com s'enreden entre els dits esmerats dels qui omplien torns de feina. El regust del fil prim, de l'era de matinada i de l'albada naixent quan tornàvem a casa. Tornar. Quin regust tornar, oi? Qui ens ho havia de dir, que tornar volia dir filar una història, filar un demà i lluitar. Seure al voltant d'una taula, compartir jornades plenes de complicitat, moments i debats. I filar. Filar per construir l'espai del poble, pel poble. Acompanyat d'aquells que hi són i d'aquells que són records dins la lluita. De teixir abruptament l'espurna de l'esperança. L'any 2023 va culminar el procés d'expropiació de Can Sant Pere i el terreny ha passat a ser propietat municipal. Comença un nou camí de tornada, un camí per construir, un camí de zona verda, equipaments públics i gestió comunitària. Un espai del poble i per al poble, a Premià de Mar. Can Sant Pere, fils d'una història col·lectiva.